Aquello ja de molti anys representa de brillar de la primavera, era mort de riguer, de brillar del bestiar que ja són amarrats en les bordes, que han de començar a géixer, i just també de brillar de just que hi ha gest de la suya a l'eterració. Normalment s'ha d'en davant de la Quaresma, a Barbacàs, ahir Carnaval, que diguéssim que ja li deien barbacans. Que 7 o 8 anys que l'hem restaurada, que sigui durant 30 anys, 30-40 anys sigui parada, l'hem restaurat però vegi que de cada any ens implicam i més. Després, com a poble ser petit, convidam a altra gent que ens ajuden a participar. Hem tirat de la memòria des d'allí perquè això la tradició era que tots els gujats ja dels bordaus, o sigui, diguéssim, Sant Joan, Bordius, Campespín, la Casinyau, Gramola, Morung, Pradet, etc., s'amassaven tot i se venien amassant pel camí i arribaven en poble de cap a set a troncs de seridea croc, a l'ugadi, se vesteixen ells en sumpta per les esqueres.